En diversos moments de la història del Palau de la Música Catalana han tingut lloc accions educatives, com les que va dur a terme el pedagog Artur Martorell per tal d'educar els infants i els joves en la sensibilitat musical. Els darrers anys, el Palau s'ha continuat aquesta tasca divulgadora a través d'audicions que cerquen fomentar el plaer de la participació en el ritual de la interpretació, alhora que representen un complement molt interessant al treball de formació musical que realitza a l'escola. Es tracta d'una oferta dedicada als escolars de 4 a 17 anys de totes les escoles de Catalunya, que el que pretén és apropar la música en directe a tots aquests nois i aquests nenes, també per l'edat encara alguns molt petits, amb diferents temes que van des de la cançó popular catalana, la dansa popular catalana també, la música de jazz, els instruments de percussió, la presentació del que és una orquestra simfònica i finalment un concert que podríem dir més clàssic, referit a música del segle XX i que és l'última oferta dedicada als nois de 14 a 17 anys. En realitat es pretén donar un suport al que és l'ensenyament musical a les escoles i que com a punt culminant l'alumne pugui assistir en aquest concert pensant en que abans haurà fet un treball previ i que posteriorment seguirà treballant també els temes que aquí al Palau se li hagin ofert. El programa d'avui, el Cistell d'Aire Va, es tracta d'un espectacle adreçat a nens i nenes de 4 a 7 anys que uneix la cançó tradicional amb la dansa popular catalana. Un presentador i un cap gros que porta un cistell van explicant l'acció. El vestuari dels dansaires correspon als segles XVIII i XIX.
Ha estat un plaer sentir-vos i veure-us, pensen els nens i nenes.